Ciutadans i ciutadanes, des de l'Assemblea Territorial del Procés Constituent Granollers i voltants, hem fet aquesta concentració per denunciar les agressions a la democràcia i la llibertat que estem patint a tots els nivells i que ja estan arribant amb gran duresa directament a totes i a tots nosaltres. La realitat la coneixem. Les imposicions polítiques i econòmiques de la Troica, amb el consentiment i complicitat dels governs de la Generalitat i de l'Estat, estan destruint sense cap límit tot el que coneixem com a l'estat del benestar. Estem immersos en un procés de destrucció de la democràcia, que ha comportat el rebuig i la indignació de la gran majoria de la societat. I nosaltres, ciutadanes i ciutadans de Granollers i els voltants, no en som cap excepció. També estem patint, també ens indignem. El curs natural del sistema capitalista ens porta, si no ho parem, a una societat plena d'injustícies. Les nostres institucions, en el millor dels casos, no estan a l'alçada del que la majoria de la societat els demana i moltes vegades són còmplices, corruptes i part interessada. Aquestes institucions no ens representen, no ens serveixen. La veu del poble, la veu de les ciutadanes i els ciutadans, la veu de la majoria de la societat, la nostra veu, amb les actuals estructures polítiques i democràtiques, no arriba enlloc, perquè és silenciada. I és el nostre propi sistema democràtic, el nostre propi sistema de representació, el que frena la veu del poble. La societat ha viscut en una falsa democràcia on crèiem que exercint l'acció de votar cada 4 anys teníem garantida la defensa dels nostres interessos. Precisament aquest allunyament de la vida política de les ciutadanes i ciutadans és també el que ens ha portat fins aquí i és la causa que avui ens dificulta trobar la manera de fer valer la nostra veu. La veu del poble és la del 99%. Ens resignarem la gran majoria de la societat a mirar com ens ho roben tot? Ens resignarem a acceptar el negre futur de les properes generacions? Ens resignarem davant la indecència, cobdícia sense límits de l'1%? No, no ens resignarem. No ens resignarem. No ens resignarem. Però no ens enganyem, ni ens deixem enganyar. No canviarem el rumb caòtic de l'actual sistema econòmic si continuem delegant incondicionalment, si continuem idealitzant i idolatrant gratuïtament a líders i projectes que l'únic que pretenen és accentuar i prolongar els abusos als més desprotegits, afavorint així l'increment de les desigualtats i la misèria. Ja els estem sentint, un altre cop, com els seus falsos discursos. Ja els estem veient, mentint, una altra vegada. Ja els coneixem. Ja coneixem les seves regles del joc, trucades al seu favor i a favor dels qui en realitat representen, els més poderosos, l'1%. Per tant, canviem les regles del joc. Calen unes altres institucions, cal una altra manera de fer política, cal que la veu del poble sigui respectada i ben canalitzada, perquè el poble som la majoria. Cal recuperar la democràcia, recuperar-la si és que algun cop va existir, o construir-la. I per això cal que les persones ens constituïm en ciutadanes i ciutadans actius i deixem de ser individus acrítics, clients i consumidors neutralitzats i utilitzats com a mercaderia i coartada dels governs i partits polítics que, traint a qui els ha votat, s'aprofiten d'aquest sistema. Hem de pensar i tenir criteri propi i comprendre per nosaltres mateixos que les polítiques que ens ofeguen i perjudiquen són precisament les mateixes que interessen i beneficien a l'1%. Hem d'organitzar-nos en els moviments populars, hem de recolzar les organitzacions polítiques alternatives, hem de fer-nos forts, però també cal, si volem ser alternativa política al capitalisme, que ens aglutinem en un projecte d'unitat per a caminar cap a un procés constituent que permeti entre totes i tots canviar aquestes regles de joc
i redactar una nova Constitució per a Catalunya i per a la majoria social. Per què quan parlem d'injustícies, d'agressions al poble, de pobresa, de famílies sense futur, de què estem parlant a Granollers? Estem parlant de que des de l'inici de la crisi els expedients d'atenció a serveis socials han augmentat més d'un 40%, que els serveis que tradicionalment feia Càritas no només no poden fer-los, sinó que estan desbordats i en augment. Parlem de que a Granollers hi ha més de 6.000 aturats, dels quals 3.000 no reben cap ingrés. Parlem de que a Granollers hi ha una mitjana de 5 desnonaments mensuals, mentre a la nostra ciutat hi ha més de 3.600 habitatges buits i l'Ajuntament només disposa de 2 habitatges per a cobrir eventualment aquestes necessitats. Parlem de que recollir ferralla s'ha convertit en l'empresa amb més treballadors i l'aparició de barraques torna a ser una realitat. Com dèiem, Granollers no és cap excepció. Des de l'acte de presentació que vam fer el 18 de juliol d'enguany a la Porxada, vam consolidar la nostra assemblea territorial. Hem convocat regularment les nostres assemblees mensuals amb la participació de moltes companyes i companys i amb la progressiva incorporació de més ciutadanes i ciutadans. Entre totes i tots, creixem i avancem compartint coneixements, aprenentatges i accions. Actualment, estem en període de consolidar-nos com a organització després d'un inici dedicat a difondre el projecte. Us convidem a formar part activa de les nostres assemblees del procés constituent Granollers i voltants, per tal que entre tots i totes caminem junts en la construcció de la República Catalana del 99%. Ciutadanes i ciutadans, ens trobem en una cruïlla històrica. Prenguem el rumb cap a una societat on les persones siguin al centre. Recordem que és de les grans crisis econòmiques que han sorgit els grans avanços populars. Tots podem, som-hi! Bona tarda, som els Iaioflautes de Barcelona i venim per animar-vos a afegir-vos al nostre moviment. Són gent pacífica, laics, apartidistes i lluitem pels nostres drets que ens estan robant. Quan més gent siguem, més força podrem fer per lluitar pels nostres drets. El moviment aquest nostre va començar per 14 o 15 persones a partir del 15M a la plaça Catalunya i es van reunir un dia i van sentir que la senyora Esperanza Aguirre, la expresidenta de la Comunitat de Madrid, va dir que tot el que lluitava a la plaça Catalunya o a la Puerta del Sol de Madrid eren perroflautes. Nosaltres, al ser gran, doncs un d'ells es li va acudir de dir nosaltres serem iaioflautes perquè ja som prou grans i a partir d'aquí aquest moviment que va començar per 15 persones ara són a Barcelona uns 500, una cosa així i a més aquest moviment està estès per València, per Madrid, per Andalusia, a Múrcia, o sigui a tot arreu, inclús fins i tot a Alemanya. A Alemanya ja, a Holanda i hi ha més gent que s'està afegint a tot arreu. I voldríem que aquí a Granollers també pogués sortir un moviment perquè suposo que hi ha prou gent amb interès per lluitar per tota aquesta desfeta que està fent el govern. Hola, buenas tardes amigos. A mí me gusta empezar así las charlas con un chiste que les voy a leer. Artículo 50 de la Constitución Española. Les voy a hablar de las pensiones. Los poderes públicos garantizarán, mediante pensiones adecuadas y periódicamente actualizadas, la suficiencia económica a los ciudadanos durante la tercera edad. Asimismo, y con independencia de las obligaciones familiares, promoverán su bienestar mediante un sistema de servicios sociales que atenderán sus problemas específicos de salud, vivienda,
cultura y ocio. Veo que no se están riendo, y es que realmente es para no reírse. Resulta que esta Constitución que tanto nos echan por la cara, la toman ellos cuando les da la gana, y cuando no, ni se acuerdan de ella. Yo también les voy a explicar un caso de un amigo mío que el otro día me vino y dijo: Quique, porque me llama Quique, dice, me quiero hacer yayoflauta. Y le dije: Antonio, ¿pero cómo me dices eso? Si me lo has dicho, te lo he dicho yo 40 veces que te hagas y me has dicho siempre que no. Dice: es que me ha pasado una cosa que el otro día estuve llorando. Digo: ¿qué pasa? Dice: el otro día estaba yo de canguro con mi nieto, que muchos días voy para llevarlo al colegio. Estaba tomándose el almuerzo él y me dice: Yayo, tráeme un poco más de leche. Fui a la nevera, la abrí y se me cayeron el alma a los pies. Había un brick de leche, 4 huevos, un bote de mayonesa que para mí que ya estaba caducado y 2 naranjas. En casa de mi hija. Hambre. Hambre, Quique, vi hambre. Hambre en Europa, en Cataluña, en España, en el siglo XXI. Se me cayó el alma a los pies. Fui luego inmediatamente al mercado, le compré una serie de alimentos a mi hija, todo lo que pude, porque sabes que a mí tampoco me sobra el dinero, y me puse a llorar como un tonto delante de aquella nevera. Y es que en casa de mi hija, que hace 2 años me decía: papá, ves a la nevera, cógete una cervecita y córtate un poco de jamón, de ese del bueno, que sé que te gusta. Hoy en día no había nada, nada. Y yo me pensé que esto nunca me iba a llegar a mí, y me ha llegado, me ha llegado. Ella sí que me pedía ayuda algunas veces: papá, déjame un poco de dinero esto, pero bueno, yo me pensaba que sabían que dan paro, que bueno, lógicamente siempre va uno mal, necesita una ayudica, pero no, aquello no era una ayuda, no, aquello era hambre, hambre era. Y yo me pregunté: ¿cómo es posible que a un tío, perdonad la palabra, un tío mierda, del BBVA, que se llama González, se pueda retirar con 82 millones de euros? No sé si son 82 o 92 millones. Y que para unas personas como nosotros, trabajando toda la vida, pagando toda la vida, con un derecho que es la jubilación, ganado y pagado, lo hemos pagado, no nos están regalando nada en absoluto, nos estén regateando 4 euros. Señores, lo que nos viene es muy grave, ¿eh? No sé si se han dado cuenta que ese 0,25 que nos va a subir la señora Yáñez supone que a una pensión de 1.000 euros, que no la cobramos ni mucho menos todos, va a haber una subida de 2,5 euros, con una subida del coste de la vida que se entiende entre el 2,5 o el 3%, que también es mentira, porque este IPC lo calculan ellos. Y resulta que aquí en Cataluña todavía es más mentira, porque si suben un 0,25, el diferencial con el resto de España está en un 0,30 o en un 0,50 más caro. Nos están llevando a la pobreza y lo estamos mirando de lejos. Y nos va a llegar esta pobreza, señores. Nos tenemos que mover, se tienen que movilizar, porque luego no valdrá el quejarse. Estamos viendo que nos está llegando esta pobreza. Y nada más, amigos, solamente esto. Entre nosotros hay gente especial, hay gente que lucha por la sociedad. Y uno de ellos lo tenéis aquí, en Granollers, es el amigo Andreu. Andreu. Mira aquí, mira. Ven aquí.
Ven aquí con nosotros. Como te decía, Andreu, sí que te conocemos, porque entre nosotros hay muchos Andreus. No te pienses que estás solo. Hay personas que llevan luchando toda la vida, y hay personas que del hecho de la igualdad, la fraternidad y la igualdad han hecho su ideología de vida. Y hay personas que de su honradez y de su ética han hecho su modo de vivir. Y ese eres tú, Andreu, seguro que sí. Eres un tío especial, porque ante tanto acomodaticio que está en estos momentos sentado en su sofá viendo la tele y al calorcito, tú eres una persona que a sus 82 años estás aquí con nosotros, estás aquí en la calle, pasando frío, pero cogiendo tu responsabilidad como persona ante la sociedad. Andreu, Andreu, Andreu. Si nos conformamos, como no es así el caso del amigo Andreu, que no se ha conformado, seremos la primera generación en la que sus hijos, nuestros hijos, vivirán peor que nosotros. Será tal vergüenza para nosotros que a mí, vamos, no podría aguantar que mi nieto me preguntara algún día, Yayo, ¿y tú qué hiciste? Y yo le tuviera que decir, pues nada. Yo en todo caso no sé si ganaré o no ganaré, la verdad es que me importa poco. Yo estoy en la calle por mi responsabilidad con la sociedad, ni por ganar ni por perder, pero al menos le podré decir a mi nieto, tu Yayo hizo todo lo que pudo y si no hizo más es porque no pudo. Y Andreu, es un honor para nosotros, un gran honor, es un honor ponerte el chaleco y la gorra de Yayo Flauta para que te acuerdes de nosotros y para que seas el primer Yayo Flauta de Granollers. Nosotros también empezamos siendo 6 o 7, ahora somos ya miles, trabajando y luchando y poniendo con la fuerza que tú tienes, seguro que conseguiremos más. Muchas gracias, Andreu, muchas gracias. Gracias, Dale, La gallineta dic que prou, jo no vull pondre cap més ou a fer punyetes, que el sol que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, en faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent el que de mi se n'aprofita. La gallina ha dit que no, visca la revolució. A canvi d'algun gra de blat, m'he la força de volar, però us juro, s'ha acabat i per endavant tota una vida. I no pateixo pel destí que un cop lliurada de la butxina hi ha d'haver-hi cap perill perquè m'entengui amb les veïnes. La gallina ha dit que no, visca la revolució. I els gats que m'hi hauran de dormir, els triaré sants i valents, que no estic farta d'impotents que em fan passar nits avorrides. Que quedi clar per sempre més que jo de verge no en tinc res i que posats a fer no em ve d'un segon restrenyiment. La gallina ha dit que no, visca la revolució. La gallina ha dit que no, visca la revolució.